I més canvis. El govern d'Espanya ara vol afegir nous canvis. En aquest cas, en les unitats de mesura. Deixin-se ara de centímetres, de mil·límetres, de metres, d'hectàrees... No. Ara s'emportaran d'altres mesures. Com per exemple, camps de futbol, litres de cervesa... Sí, aquestes són les noves mesures del govern del Partit Popular. El govern espanyol estudia implantar diferents modificacions en el sistema de mesures, de cara a establir noves formes de mesurar molt més comprensibles per a tothom. Les modificacions més destacades són, per exemple, les extensions de terreny, que passaran a mesurar-se en camps de futbol, i els imports econòmics, que passaran a mesurar-se en les antigues pessetes. Segons un estudi, els espanyols tenen més clar que medeixen un camp de futbol que no pas una hectàrea, o quin valor tenen les antigues pessetes més que no pas el valor dels euros. Així doncs, no serà estrany sentir frases com «s'han cremat 3 camps de futbol d'extensió», l'equivalent a 3 hectàrees, o «això li ha costat 1.000 milions de les antigues pessetes», equivalent a 6 milions d'euros. Bé, doncs, des del centre hem decidit prendre aquesta iniciativa perquè hem mesurat que hi ha moltes mesures que la gent no mesura bé. Bé, no és que no mesuri bé, és que no utilitza totes les mesures possibles. Llavors hem decidit eliminar mesures perquè és una tonteria tenir mesures que la gent no mesura. Així doncs, retallem mesures. Si aquests canvis triomfen, el Centre d'Estudis de les Unitats de Mesures de Madrid, el CEUM, proposarà mesurar les quantitats de tonteries dites en una frase en mous o la quantitat d'ocasions desaprofitades en Alexis.